actuaciones autoritarias y antidemocràtiques dels poders públics, que a través del Ministeri Fiscal estan accentuant la persecució a sindicalistes per exercir el dret constitucional de la vaga, on prop de 200 o 300 sindicalistes i treballadors que han estat sancionats i o processats, amb petició de penes de presó per part de la Fiscalia que van de 2 a 8 anys. Només per participar en les vagues convocades contra les polítiques antisocials del govern. Davant d'aquesta restricció dels drets democràtics que ha augmentat fins a límits intolerables i de manera intencionadament silenciada política i administrativament, volem intimidar l'activitat sindical i especialment els representants dels sindicats. Però no ens callarem. En contraposició, avui parlarem. Parlarem i volem continuar denunciant que aquesta és una acció il·legítima i que el que sí que és legítim és que se'ns garanteixi la salut de la feina i la protecció de la mateixa al nostre treball habitualment. I això no està passant a les empreses. I això és el que s'ha de perseguir. No s'ha de perseguir l'exercici de drets legítims, sinó s'ha de perseguir la manca de prevenció i el que ens treguin la salut de la feina dia a dia. Malauradament, un dia com avui, recordem a les víctimes dels danys a la salut derivada del treball, que arran de Catalunya l'any passat es van reconèixer oficialment més de 77.000 accidents de treball confirmada, dels quals 57, com deia el José Cachinero, han estat mortals i prop de 500 molt greus, dada que correspon al conjunt de Catalunya i durant tot el 2014. Això ha suposat, com dèiem, un augment del 6,22 en relació al 2013, un indicador que anava baixant. Vam portar aquesta reivindicació al Parlament de Catalunya, es va rebre els grups parlamentaris d'Iniciativa per Catalunya, Esquerra Republicana, PSC, Convergència i Unió, Ciutadans, es va excusar el Partit Popular, no podien venir. L'objectiu que teníem era presentar el decàleg de les mesures que hem situat en aquesta campanya del 28 d'abril d'enguany com a prioritàries a incorporar a les agendes polítiques perquè l'efecte de les retallades i la crisi està tenint sobre la salut de la població treballadora conseqüències nefastes i les condicions de treball han empitjorat notablement. Amb una llei de prevenció, com deia també a la introducció el José Cachinero, que s'ha fet gran. Tenim una part dels seus objectius que encara estan sense assolir. Estem a punt de fer 20 anys d'aquesta llei, el novembre d'aquest any. Una realitat econòmica canviant i riscos laborals que continuen sense ser visibles als centres de treball. Justament per poder iniciar un procés de canvi d'aquesta dinàmica i posar fi a aquestes polítiques, hem elaborat aquest decàleg. Aquest decàleg que forma part del conjunt de tota la campanya que hem dissenyat perquè porteu a les vostres empreses i on volem situar en clau de principal eixos la nostra acció sindical a les empreses. En definitiva, el que reivindiquem són millores de condicions de treball, millores que són possibles i reals sota el paraigües de la prevenció. Per això aquest any el nostre lema i el nostre símbol està a sota d'un paraigües, el paraigües de la llei de la prevenció, perquè podem millorar les nostres condicions de treball sota aquest paraigües. Aquest és un lema ple de realitat, d'experiències, de canvis i de transformació de condicions de treball. Aquest matí veurem una petita mostra. Aquí tenim la realitat. Us hem preparat una taula d'experiències i d'acció a l'empresa que, com diu el poeta Eduardo Galeano, que ens va deixar no fa gaire, diu amb un poema: mucha gente pequeña, en lugares pequeños, haciendo cosas pequeñas, puede cambiar el mundo. I poder, si som gent petita, les nostres empreses, potser també siguin llocs de treball petits. I potser, a lo millor que fem, cada dia considerem que són coses petites, però que aquestes petites coses del dia a dia, que cada dia sou capaços i capaces de fer i d'aconseguir a les empreses, es fan gran i ens fan forts. Per tant, ens arriben a donar una força que potser ens ajuda a canviar el món. Així que anem a fer girar el món aquest matí, anem a intentar canviar amb aquestes coses petites. La llei de prevenció es parla del dret a la salut del treball com a dret universal del conjunt dels treballadors i les treballadores. Es parla també que s'ha d'adaptar el treball a les persones i no a l'inrevés. Tenim un article 15
que diu que parla dels principis de l'activitat preventiva. En cas de que les característiques individuals de les persones ho facin necessari, la llei també ens diu que s'ha d'adaptar al treball a les persones. Això ho recull l'article 25, de la protecció dels treballadors especialment sensibles a determinats riscos. Doncs aquest dret, que es llegeix tan ràpidament a l'article 25, sabeu, al igual que nosaltres, que és molt difícil d'aconseguir que s'aconsegueixi a les empreses, però que no és impossible, que les petites coses fan grans canvis. I que no és imminent o immediat, però que mica en mica ho fem.